Novament, moltes gràcies per la vostra assistència i per el vostre interès en aquesta sessió d'investigació. De fet, el que farem en els pròxims 20-30 minuts, la Mariana i jo, és explicar-vos una mica en què ha consistit la investigació que hem dut a terme, que porta el nom d'estudi comparatiu de la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament en els centres penitenciaris. Aquesta investigació l'hem dut a terme juntament amb la Imma Ibern, l'Anna San Juan i la Sarai Valdivieso. Algunes d'elles estan per aquí. I per donar resposta al que hem fet amb aquest treball, ho farem a través de 6 preguntes. Ara. Val? Per una part, el per què hem fet aquesta recerca, què és el que volíem saber, el per què, per a què, en quina finalitat, quins són els objectius que ens hem plantejat, després com ens hem apropat a l'estudi i després la Marian ja farà l'apartat dels resultats que hem obtingut i també, bueno, doncs amb tot el que hem aconseguit, doncs ara què, no? Quins plantejaments de futur ens hem pensat. Vale, el per què. De fet, com ja s'ha comentat, hi ha un percentatge elevat de reclusos que presenten trastorns mentals i, com ha dit el Carles Soler, aproximadament entre un 1% s'estima, entre un i un 6%, depèn d'estudis, s'estima que tenen discapacitat intel·lectual i del desenvolupament. Vale? De fet, nosaltres a l'equip sempre ens hem interessat per aquells col·lectius que són vulnerables i que dintre les presons catalanes, no? I que presenten major complexitat. També va donar la circumstància que va coincidir el juny del 2013 la inauguració del DAEDIT i en el centre penitenciari de Quatre Camins, on ja s'ha explicat actualment tant la història com el funcionament del DAEDIT. La veritat és que volíem portar aquí com en aquell moment es recollia la notícia per part dels mitjans de comunicació de la inauguració del DAEDIT. Si em donen per poder sentir l'àudio, ara us ho recordo. La llibertat de moviment, fins i tot en espais oberts, és una de les apostes d'aquesta unitat. Un espai amb capacitat màxima per a 40 persones, on s'aniran traslladant tots els reclusos amb discapacitats intel·lectuals. Fins ara estaven repartits per les diferents presons i rebien una atenció molt escassa. Una desatenció agreujada, a més, per les retallades. I el fet que no hi hagi un suport adaptat a les seves capacitats o les seves limitacions, doncs el que pot generar és que aquestes persones quedin apartades o exposades a situacions, no, que realment poden ser molt perjudicials per a ells. Són un col·lectiu vulnerable i tot sovint són extorsionats per altres interns que els fan servir per al tràfic de drogues o s'aprofiten dels seus diners. En aquest departament, en canvi, fomenten una convivència tranquil·la, constantment supervisada per personal qualificat. Tratan de una manera que hay peleas en los módulos y si no la pelea un día es otra. Qué muy buen rollo con los compañeros, mucho compañerismo, hay de todo y mejor, se está muy bien. Siempre viene la educadora aquí, me ayudan. De fet, a banda de les tutories amb els educadors, reben classes i poden fer activitats com informàtica o jardineria. Aprenentatges que els poden ser útils quan surten de la presó. Hi ha gent que ha millorat molt el seu aspecte, la seva cura personal. Crec que aquest és un element que a ells els dona un reforç molt positiu. Es veuen, bueno, doncs, en molt bones condicions, guanyen autoestima. A les presons catalanes hi ha 60 reclusos diagnosticats amb discapacitat intel·lectual. El que s'intenta ara és formar els funcionaris perquè puguin detectar els casos de discapacitat que no s'han identificat. Això és el que es presentava en aquell moment sobre el DAEDIT.
També és veritat que l'entitat d'INCAT, com s'ha comentat, col·labora amb centres penitenciaris des de l'any 1995. Des d'aleshores, a través del programa Accepta, des d'aleshores ha valorat un total d'unes 1.435 persones empresonades, de les quals 297 han estat usuàries dels serveis d'aquesta entitat. De fet, aquesta col·laboració permet que, per una part, conjugar els coneixements profunds que els professionals de l'entitat d'INCAT tenen sobre la discapacitat intel·lectual amb els coneixements profunds que els professionals de centres penitenciaris tenen en la rehabilitació penitenciària. Amb totes aquestes qüestions, l'equip ens vam plantejar apropar-nos a aquest col·lectiu i vam pensar que una manera de fer-ho seria a través de l'estudi de la qualitat de vida. Aleshores, pel que fa al què, vam treballar dos conceptes, el de discapacitat intel·lectual i el de qualitat de vida. Pel que fa a la discapacitat intel·lectual, entesa com aquelles limitacions significatives tant en el funcionament intel·lectual com en la conducta adaptativa, tal com s'expressa en les habilitats adaptatives, conceptuals, socials i pràctiques. Aquesta discapacitat s'origina abans dels 18 anys. I amb el concepte de qualitat de vida, varen partir del concepte proposat per Shalock i Verdugo, en el qual s'entén la qualitat de vida com aquell estat desitjat del benestar personal que és multidimensional, té propietats ètiques, és a dir, universals, per tant, i èmiques lligades a la cultura, que té components objectius i subjectius i que està influenciat per factors personals i ambientals. Amb tot això, ens varen plantejar els objectius de la recerca, en el sentit de poder conèixer les principals característiques criminològiques dels interns amb discapacitat intel·lectual, saber si hi havia diferències o no en relació a la qualitat de vida d'aquests interns, saber també si els resultats variaven en funció de les característiques del lloc on estaven ubicats, conèixer si hi havia diferències en la qualitat de vida dels interns discapacitats d'altres persones discapacitades que es troben en centres residencials de la xarxa comunitària. I per últim, conèixer si hi havia diferències en quant a la qualitat de vida dels interns discapacitats d'aquells que no presenten cap discapacitat. Vale. Com ho vam fer? Quan els subjectes, el número total de subjectes amb els que hem comptat han estat 185, dels quals 112 són interns penitenciaris que o pateixen o tenen certificat la discapacitat intel·lectual o tenen sospites de patir-la. 32 són interns penitenciaris sense cap tipus de discapacitat intel·lectual i 41 són subjectes discapacitats que resideixen en centres residencials de la xarxa de serveis socials comunitaris. I amb tot això vàrem dissenyar 5 grups. El grup número 1 van ser els interns ubicats al d'Edit del centre penitenciari a Quatre Camins i estava format per 39 subjectes. El grup 2 eren interns amb seguiment amb el programa Accepta, que no estaven en el d'Edit, també 39 subjectes, tant els del grup 1 com els del grup 2 eren interns que tenien certificat acreditat de discapacitat intel·lectual. En el grup 3 eren interns que presenten algun tipus de discapacitat però que no es troben en seguiment per al programa Accepta. Eren aquells interns que els equips de tractament tenien alguna sospita o presentaven alguns elements que es feien susceptibles de patir discapacitat. Aquest grup estava format per 39 subjectes. Per 34 subjectes. El grup número 4, per 41 subjectes, eren persones que residien en centres residencials de la xarxa comunitària. A aquest grup les dades les vam obtenir
de forma indirecta a partir d'un treball, un estudi molt ben elaborat per part del Departament de Benestar Social i de l'Institut Català d'Atenció i Serveis Socials, que es va dur a terme durant l'any 2011 sobre precisament qualitat de vida dels serveis dels serveis socials de tot Catalunya. És un estudi extens i que és interessant. El grup 5 eren interns que era el grup control, eren interns que no presentaven discapacitat, format per 32 interns. Val. Els instruments que hem utilitzat. Bàsicament, segur que molts ja els coneixeu, base de dades del CIPSE, que és la base de dades de l'entorn penitenciari en el qual es recull totes les dades relatives a l'intern a nivell criminològic, penal, biogràfic, etc. L'escala RISC-CANVI és una escala que també molts ja coneixeu, integrada dintre de la base de dades anterior, en la qual s'utilitza per predir el risc de violència, però està recollit en 44 ítems que també alimenten informació sobre temes relacionats amb tot el que és de factors criminals, personals, biogràfics, socials i familiars i també clínics i de personalitat. I després la tercera eina o instrument que hem utilitzat és l'escala GenCat. L'escala GenCat és una escala validada per Verdugo i col·laboradors, feta l'any 2009, que es basa en el model de qualitat de vida multidimensional que hem comentat abans. Aquesta escala està formada per 69 ítems i defineix 8 dimensions que s'entenen com les que importants per tenir una bona qualitat de vida. Les dimensions són benestar emocional, relacions interpersonals, benestar material, desenvolupament personal, benestar físic, autodeterminació, inclusió social i drets. Totes aquestes en 8 dimensions tant en l'escala GenCat com en l'estudi que hem fet venen ben recollides tots els indicadors que alimenten cada una d'aquestes dimensions i els ítems que també alimenten. Per tant, allí podeu trobar la informació a què fa referència concretament cada una d'aquestes dimensions. D'aquestes puntuacions estàndards s'obté un perfil de qualitat de vida i de la combinació de totes elles un índex de qualitat de vida de referència. De fet, l'escala GenCat està feta per donar per valorar la qualitat de vida d'un servei, d'un mòdul o d'una unitat residencial en situació de llibertat. Per tant, vam tenir per utilitzar l'eina també ho recull l'estudi, vam ajustar o algunes definicions per poder adaptar-ho al medi penitenciari. Amb tot això, amb tota aquesta informació, vam fer un disseny que és un estudi transversal. El tipus d'investigació era descriptiu comparatiu, on la variable criteri era la qualitat de vida, les variables d'influència als 5 grups que he definit, la recollida de dades a través de l'escala GenCat, la base de dades del CIPSE i s'ha fet l'anàlisi de dades amb el paquet estadístic de SPSS i la hipòtesi de treball era si hi havia diferències significatives respecte a la variable criteri. I a més, també vam per fer un perfil i per poder descriure la població estudiada en aquest estudi, es van fer un conjunt de variables agrupades per tractamentals, sociodemogràfiques, penitenciàries i criminològiques, que recollia informació sobre 25 variables que alimenten el perfil de la població que vam estudiar. Amb tot això, passem als resultats i us passo amb la Marianne Martínez, que us farà una aproximació del que hem obtingut. Gràcies. Començarem per explicar quin és el perfil de la mostra avaluada de centres penitenciaris. Podem dir que tota la mostra està representada per interns de sexe masculí amb una mitjana d'edat de 33 anys. Un 49% de la mostra eren estrangers i un 51% eren nacionals.
sense parella en el 85% dels casos. De les variables criminològiques avaluades, el més destacable és que el 92% de la mostra són reincidents, és a dir, no l'actual no és el primer cop que estan a presó. El delicte per al qual compleixen condemna o es troben aquí ingressats és el de robatori amb violència i altres delictes contra la propietat. I en aquest sentit també volem remarcar que menys del 14% compleixen condemnes per delictes violents greus, com per exemple assassinats o agressions sexuals. La durada mitjana de la condemna és de 6 anys i mig i majoritàriament es troben en segon grau de tractament. El 39% de la mostra se li ha aplicat el règim tancat en l'actual condemna i el nombre d'expedients disciplinaris promig és de 8,8. El 44% dels casos ha protagonitzat alguna conducta autolítica al llarg de la seva vida. I una dada que nosaltres trobem molt interessant a nivell penitenciari és el fet que aquesta mostra ha estat en un promig de més de 4 centres penitenciaris i presenta una mitjana de 22,18 mòduls recorreguts. Aquesta és una dada que ens informa de manera indirecta sobre la inadaptació i els problemes de convivència que poden presentar aquest tipus d'interns. El 71% dels avaluats no tenen hàbits laborals i en el 44% dels casos cobren una pensió. La majoria, gairebé un 85%, presenten problemàtica de consum abusiu de drogues o d'alcohol. El 57% tenen algun tipus de recolzament familiar. I finalment, destacar que el 85% té o ha obtingut el certificat acreditatiu de discapacitat durant l'estada a presó. Això és molt rellevant perquè, segons estudis de la Confederació Espanyola d'Organitzacions en Favor de les Persones amb Discapacitat Intel·lectual, FEAPS, un 69,7% de les persones discapacitades arriben al sistema d'execució penal sense que s'hagi detectat la seva discapacitat. Bé, quant a la variable criteri, que és la qualitat de vida. L'índex de qualitat de vida, veiem que la major puntuació obtinguda és la del grup control, és a dir, els interns que no presenten discapacitat, seguit d'aquells que es troben al DAEDIT amb una puntuació de 186,54. El tercer grup amb l'índex de qualitat de vida més elevat és el d'interns amb sospita de discapacitat, però que no reben seguiment pel programa ACCEPTA, atès que encara no han estat avaluats. Són aquells que estan en procés de derivació o com a mínim avaluació. I en les darreres posicions es troba el grup de discapacitats que sí que rep suport per part del programa ACCEPTA i per últim el grup de la xarxa comunitària. Analitzades les diferències entre els grups, totes elles són estadísticament significatives, excepte entre el grup de sospita de discapacitat i el dels interns del DAEDIT. Així doncs, podem concloure que, tal com s'esperava, els resultats varien en funció de les característiques del lloc on han estat ubicats i segons la intensitat de la intervenció rebuda. En aquest sentit, dels interns amb discapacitat, els que es troben al DAEDIT són els que presenten un nivell de qualitat de vida més elevat. Malgrat això, com hem dit abans, els resultats obtinguts també indiquen que tot i trobar-se en aquest departament especialitzat, les diferències no són estadísticament significatives respecte als interns amb sospita de discapacitat, però que no tenen el certificat acreditatiu de discapacitat. Això, nosaltres pensem que pot ser degut al fet que molts dels interns d'aquest darrer grup, aquests que estan en procés de derivació, amb els que hi ha sospita, potser no seran acreditats perquè o bé no presenten discapacitat o bé pot ser que el seu nivell intel·lectual sigui baix, però no el suficientment baix com per ser derivats al programa ACCEPTA. I això implica que segurament es tracti d'interns amb més recursos, amb més facilitat d'adaptació i, per tant, no tan vulnerables ni amb tantes necessitats de suport. En relació als resultats més baixos en els índexs de qualitat de vida del grup d'interns amb discapacitat intel·lectual que es troben al seguiment del programa ACCEPTA, justament pensem que són indicatius de l'especialment vulnerable que és aquest grup.
dins dels mòduls residencials ordinaris. Precisament aquesta dada pensem que és la que justifica i avala la necessitat de crear un departament d'atenció especialitzada que intervingui amb els suports necessaris. Recordem que diferents estudis, i també ho hem vist aquí en el programa i hem parlat bastant, que sovint aquestes persones són objecte d'abusos, de coaccions, són fàcilment manipulables, tenen dificultats per comprendre les normes, dificultats per resoldre conflictes i també per accedir als professionals de tractament. I això fa que sigui una població de vegades invisible i que pateix una gran soledat. Quan el baix nivell de qualitat de vida present en el grup de la residència de la xarxa comunitària, hem d'aclarir que el grup no és ben bé comparable, atès que, tot i que nosaltres vam intentar controlar el fet que aquest centre també fos de tipus tancat per intentar fer-lo més comparable als nostres centres que són tancats, les variables presents en aquestes persones són molt diferents i es tracta de persones que tenen un major grau de dependència, que no només són discapacitats intel·lectuals, que poden tenir poc suport extern i són d'una edat molt més elevades. I clar, aquestes són característiques que influeixen directament en la seva qualitat de vida, per això fa que no siguin comparables. Bé, i ara què? No? Quines recomanacions i plantejaments futurs ens fem? En primer lloc, considerem que és primordial establir procediments i eines de cribratge per identificar el més aviat possible els interns que presenten discapacitat intel·lectual i del desenvolupament, per tal d'ubicar-los en un mòdul adaptat a les seves característiques i necessitats, com seria en aquest cas el d'EDIT. En segon lloc, considerem també necessari sensibilitzar i oferir entrenament per l'acompanyament i la supervisió als professionals que intervenen en aquest col·lectiu, que pensem que és molt necessari. També seria molt interessant seguir treballant en la línia que des d'aquesta investigació s'ha iniciat i en un futur avaluar la qualitat de vida pre-post ingrés al DAEDIT amb l'objectiu d'avaluar l'impacte de la intervenció que es fa en aquest departament i que té en els usuaris. Altres línies d'investigació també podrien estar vinculades a estudis de reincidència i també a l'aprofundiment en les dimensions de qualitat de vida, que tot i que nosaltres les vam recollir, en aquest estudi no les hem analitzat. Bueno, no hem analitzat les diferències. I per últim, una altra recomanació seria la d'adaptar l'escala GenCat de qualitat de vida o qualsevol altre instrument d'aquesta natura a la població penitenciària. No volem finalitzar aquesta presentació sense agrair a cadascun dels professionals dels centres penitenciaris de Brians 1, Brians 2, Homes de Barcelona, Quatre Camins, Joves, el Centre Obert 2 i molt especialment al Departament d'Atenció Especialitzada per a Persones amb Discapacitat Intel·lectual i del Desenvolupament de Quatre Camins per la dedicació del seu temps facilitant la recollida de dades de l'escala GenCat dels interns seleccionats. Especialment també volem donar les gràcies a les educadores del programa Accepta de l'entitat DINCAT, a Carol Pérez i Blanca Jaramillo, per la seva predisposició i coneixement dels interns que ha resultat fonamental per a l'aplicació de l'escala. També i sobretot volem agrair a Susana Bert, la coordinadora tècnica de l'entitat DINCAT, que l'hem vist en aquest vídeo, la seva disponibilitat per tal d'orientar-nos sobre l'ús de l'escala, la facilitació de les dades dels interns dit del programa Accepta i del grup d'interns de la xarxa residencial de serveis socials i també per les seves orientacions metodològiques en tots els moments que ho hem necessitat. A més, volem agrair al senyor Xavier Canals, cap de servei de la Subdirecció General d'Anàlisi i Programació de l'Institut Català d'Assistència i Serveis Socials del Departament de Benestar Social i Família, per facilitar-nos les dades relatives als usuaris dels centres residencials de la xarxa de serveis socials dependents de la Fundació Pere Mitjans i aquesta última per permetre fer-ne ús d'aquestes dades. També volem donar les gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que contínuament ens encoratja en la realització d'estudis sobre allò que ens toca de més a prop. A la senyora Paula Montero, antiga subdirectora general de Programes de Rehabilitació i Sanitat, com a peça clau en la creació del DAEDIT i que sempre ha mostrat gran sensibilitat pels interns discapacitats i per la seva especial vulnerabilitat.
I per últim, agrair al senyor Jordi Camps, responsable de la Unitat de Programes d'Intervenció Especialitzada, per ser la nostra inspiració en aquesta investigació. Moltes gràcies a tots ells i a vostès per escoltar-nos. Gràcies.